El projecte Erasmus+ iDecide ha elaborat eines i mètodes pels professionals que acompanyen i donen serveis a persones amb discapacitat, que els permetin desenvolupar el suport a la presa de decisions com un servei que garanteixi l'autonomia de les persones a l'hora de prendre les seves pròpies decisions i que es troba alineat amb la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat. A continuació, us expliquem en què consisteix el suport a la presa de decisions i com fer servir els materials desenvolupats en el projecte iDecide a través de testimonis dels participants en el projecte. Vaig començar a sortir amb en Toni ara fa més de 2 anys. Al centre vam començar a parlar sobre sexualitat i sobre mètodes anticonceptius. Em van dir que havia molts, però jo no sabia quin triar. Jo sóc la professional que va ajudar l'Andrea a triar quin mètode anticonceptiu utilitzar. El primer que vam fer va ser anar a veure el facilitador perquè ens expliqués com funciona el procés de suport a la presa de decisions que han desenvolupat en el projecte iDecide. L'Andrea i la Gemma van venir a informar-se de què és i com funciona el procés de suport a la presa de decisions. L'objectiu és que la persona es senti còmoda amb el procés i l'entengui. Si pot ser, en finalitzar la sessió, definim i signem l'acord, on figuren els drets i els compromisos adquirits en aquesta relació de suport. En Ferran ens va explicar per què és bo prendre decisions per un mateix i de com ho havíem de fer en aquest cas. Ho vam posar tot per escrit a l'acord i el vam signar. El sistema de suport a la presa de decisions que proposa iDecide és molt professional. Es basa en la relació de confiança entre la persona que demana el suport i el professional que acompanya la persona. Tot es formalitza per escrit en un acord que signem la persona, el professional de suport i el facilitador. El facilitador assessora i aclareix sobre el procés de suport a la presa de decisions i també supervisa que la relació entre la persona i el professional de suport sigui correcta i efectiva. En qualsevol moment, la persona o el professional podem demanar una reunió per parlar de la relació, millorar algun aspecte o fins i tot demanar un canvi de persona de suport. La Gemma em va proposar anar al metge juntes per explicar-li el que volíem i que ens informés dels tipus d'anticonceptius. També li vaig demanar ajuda per explicar-li a la meva família i a la meva parella. La metodologia de treball iDecide utilitza un pla individualitzat on es detallen les accions a realitzar i els recursos necessaris. Per planificar les accions, consultem els manuals específics, que contenen recursos sobre salut, finances personals i drets com a consumidor. També avaluem les habilitats digitals, numèriques i de lectoescriptura, amb eines específiques desenvolupades. Així, podem incloure actuacions per millorar aquestes habilitats si s'escau. A mi em costa portar els comptes i organitzar-me. De vegades tampoc sé com començar a buscar informació per internet. Amb la Gemma vam acordar de fer un curs de reforç sobre economia bàsica i un altre d'internet. Els cursos els vaig fer al centre amb 2 monitors. És que molta informació sobre els mètodes anticonceptius la podem trobar per internet. I així també reforcem el que ens digui el metge i aclarim dubtes. Segons el mètode escollit, has de tenir un bon control de les dates, d'ovulació, del cicle menstrual. Són habilitats bàsiques que en condicionaran la tria. Vam visitar el metge i ens va ensenyar 4 mètodes: les pastilles, el xip, el DIU i el preservatiu. Amb la Gemma vam repassar-ho tot. Vam mirar juntes alguns vídeos per internet i al final vaig decidir-me pel xip, que és més còmode i no haig de recordar-me de prendre les pastilles. I estic molt contenta.
Andrea, necessites que t'ajudi a prendre alguna altra decisió? Sí, vull estalviar per anar-me'n amb el meu nòvio. De viatge? Sí, Ens ho podem mirar, perfecte. sí.